Som el Club Esportiu Europa. Sí, esportiu, perquè s'hi practica més d'un esport. Als inicis del segle XX, les entitats esportives que es fundaven tenien una vocació de fomentar aquesta activitat i, a diferència de les dels nostres temps, actuaven com els gimnasos d'ara, és a dir, oferien als seus associats la pràctica d'algun esport. En aquest sentit, el periodista esportiu Jordi Rovirosa definia així l'Europa d'aquella època al documental europeista Pioners del bàsquet, que es va produir amb motiu dels 100 anys del primer partit de la història. L'Europa té com una mena de ciutat esportiva per als seus socis. Crec que estan entre el carrer Sardenya, Lepant, amunt de la travessera de Gràcia, i buscava, clar, el Club Esportiu Europa és això, un club esportiu. Buscava que els seus socis tinguessin lleure practicant esport. L'atletisme era pels estius i el bàsquet es va fer pels hiverns. L'Europa, fa més de 110 anys, oferia futbol i excursionisme. El club organitzava excursions per Catalunya i sovint s'aprofitava on jugava el primer equip per realitzar una sortida. Per exemple, una de les primeres excursions que tenim referenciades és una de mitjans d'agost del 1914, on al diari La Vanguardia apareixia el següent text. El próximo domingo tendrá lugar en el campo del Mataró un partido de fútbol entre el Club Deportivo Europa y el Centre d'Esports Sabadell. Dicho partido promete ser competido dados los elementos que se integran en ambos clubs y la igualdad de fuerzas, con el fin de presenciar el partido y a la vez efectuar la excursión mensual. El Club Deportivo Europa ha señalado como punto de reunión la plaza de Tetuán y hora de las 4:30 de la tarde, para salir en el primer tren hasta Montgat, siguiendo después hasta Mataró a pie. Les primeres referències que es tenen d'una secció que no fos el futbol són d'atletisme i daten de l'any 1916. A partir de l'any 20, l'atletisme multiplicava la seva importància dins el club de la mà dels directius Heribert Cava i Raimon de Cavaller, que converteixen l'Europa en el tercer club atlètic en discòrdia de Catalunya. Els altres dos eren, lògicament, el Barcelona i l'Espanyol. La secció important de l'Europa esportiva, a part del futbol, que estava al capdamunt de tot, havia quedat, ja ho saps, evidentment, campió de Catalunya, sotscampió d'Espanya, era l'atletisme. De fet, si t'hi fixes, moltes de les fotos antigues són atletes amateurs, però atletes, amb aquell escut de l'Europa enorme a la samarreta, que hi havia més escut que cara de l'atleta. Però jo crec que en aquell moment era un moment en què la salut, la higiene que li deien, era molt important. I aleshores, d'alguna manera, s'auspiciava molt a que la gent fes esport. I aleshores qualsevol esport que venia de fora doncs era ben rebut. No obstant, si per un esport que no sigui el futbol és reconegut l'Europa, és pel bàsquet. De fet, la història d'aquest esport a l'estat espanyol no s'explica sense l'Europa. Guanyador del documentat oficialment com a primer partit de la història estatal, una victòria pel que ara seria un impensable i curt marcador de 8-2 contra el Laietà. El bàsquet no era l'esport més popular de fa un segle, però aquell primer partit va ajudar a anar-lo impulsant. L'Europa va convertir-se en un club exemplar per anar adaptant-se als gustos dels seus socis i a les pràctiques poliesportives. Era el reflex exacte del desenvolupament de la societat. I el bàsquet en aquell moment no era el segon esport i en qualsevol cas era un esport que creixia, però molt a poc a poc i a molta distància del futbol. Hauria estat absolutament impensable fitxar d'un altre equip un jugador de bàsquet oferint-li, com en el cas del cross, una feina. Hauria estat impensable. Però diguem-ne que bé, que eren els començaments i això és molt important. A banda de l'actual secció de futbol sala, un dels dos esports que es practiquen a l'Europa al moment de fer aquesta peça històrica, en el registre d'activitats de l'entitat gracienca hi trobem també esports com l'hoquei, que va aparèixer a la temporada 1925-1926, participant al Campionat de Catalunya i quedant quart de 7 equips, el rugbi, que va fer acte de presència a l'Europa la mateixa temporada que l'hoquei, i on destaquem jugadors com Francesc Cerdà i Joan Blanquet, que van arribar a defensar les samarretes de les seleccions catalana i espanyola. Entre els esports practicats, sobta trobar un que no és gens popular al vell continent, com és el beisbol. Aquesta secció va aparèixer en plena postguerra, el 1943.
El 16 d'abril del 44 es va debutar al Campionat de Catalunya, quedant en darrera posició. Per acabar d'enumerar els esports, deixarem constància que a mitjans dels anys 60 el club va crear una secció infantil d'hoquei patins. Entrat ja al segle XXI, l'Europa va recuperar temporalment la secció de bàsquet i la de futbol sala, tornant a aparèixer ara fa uns anys la de sala per mantenir-se activa a dia d'avui. Ens parla del pes específic històric de les diferents disciplines esportives Xavier Vidal, membre del grup d'història Ramon Vergés. Bé, com hem vist, l'esport català no s'entén sense l'aportació del nostre club. Amb el president Matas, al capdavant de l'Europa, es va esdevenir pioner de molts esports de casa nostra. Hem de posar en valor tot aquest patrimoni esportiu, històric, i per tant, doncs bé, encoratgem des d'aquí que el club continuï sent més esportiu i, per exemple, doncs, començar a refundar una altra vegada la secció del bàsquet, un esport del que en som pioners.